Vols aprendre llengües pel teu compte? Ampliar coneixements? Creus que és difícil? Fes un primer pas. A qualsevol lloc, al teu ritme, podràs posar-te a prova amb exercicis pràctics i millorar la redacció dels teus escrits. Fixa't, tindríem el capítol o l'apartat a dintre i tindríem els paràgrafs i a dintre les frases. I així creem pel lector un mapa de ruta perquè s'enfili pel text sense perla. Tens un ventall de recursos per practicar llengües de manera autònoma. Triar l'idioma i el nivell. Fa 4 anys vaig venir de Venezuela i em vaig proposar aprendre català per internet i així millorar la meva pronunciació, aprendre nou vocabulari i, per curiositat, pel plaer de conèixer noves llengües. Amb Rosetta Stone podràs parlar, llegir, escriure i avaluar el teu progrés de manera àgil o trobar el teu company d'idiomes a la borsa d'intercanvi lingüístic. Això sí, amb una inscripció prèvia a ub.edu. Una bona conversa no té preu, en anglès, alemany, francès, italià, portuguès, rus o japonès. També et pots inscriure a Enjoy English. Vols formar part del club? Descobreix la llengua i la cultura catalana i passa una bona estona. Per aprendre, per comprendre, per compartir el teu aire.